potser ens manca més coneixement de com ens afecta això no només a persones provenents de tercers països, sinó també a nosaltres, no? Que tot aquest control a les fronteres és una vulneració també dels nostres drets, no? Tot això comporta una vigilància, un control de les dades, un anàlisi de dades, de tot el que nosaltres fem quan ens movem, que és important. Què hem de fer amb tota aquesta gent? Si arriba aquí tota aquesta gent, què fem amb ella, no? I entres en aquest discurs de, per una banda, de la por, de, és que és veritat, perquè ara tenim ataques terroristes i per tant s'han de reforçar els controls, i amb això a França posen l'exèrcit al carrer i ningú ho qüestiona massa, no? Perquè clar, és que ens hem de sentir segurs. I per l'altra, el que fem amb aquesta gent, si tota aquesta gent arriba aquí, no? Perquè no tenim una agència humanitària amb flota civil per rescatar aquestes persones, amb mitjans civils per rescatar totes aquestes persones, no? I de tot això no es parla. No, ja acceptem que això s'ha de fer amb mitjans militars perquè posem al mateix sac, precisament perquè són amenaces, no? I com estan concebudes com amenaces pels estats, el mateix en fa una persona migrada que exerceix el seu dret al moviment, i el mateix en fa un criminal i una màfia, ho poso al mateix sac i per tant utilitzo les mateixes signes per tractar-lo. Quan més dificultes tu que aquestes persones es puguin moure, més encareixes el preu del trajecte que han de fer. Per tant, aquests abaraten costos perquè diuen, bueno, si a mi em trobaré, m'interceptaran amb totes aquestes persones i em destruiran el vaixell, per què portaré un vaixell de fusta amb un mínim de qualitat? Porto un vaixell de goma, bueno, més barato, i així em sortirà, jo guanyaré. Bueno, al final també hi ha capitalisme darrere de totes aquestes màfies, no? Creus que l'augment del discurs de l'extrema dreta que estem veient arreu del món està afavorint més política fronterera, més militarització? Lo estan aconseguint, sí, ho estan aconseguint perquè, bueno, tenim el cas de Merkel, no? Alemanya és un dels pocs països que va complir amb les quotes d'acollida, la van castigar electoralment i ara el seu soci, el seu aliat en el govern, l'està demanant que han d'endurir la política migratòria, no? I ens estem trobant que l'extrema dreta i la no tan dreta, tan extrema, estan incentivant polítiques migratòries militaristes i molt de tancar fronteres i de posar l'exèrcit a les fronteres, de posar més recursos i de posar encara més tecnologia per controlar les fronteres, no? Mm.